projecte cap a una escola diversa de l'Escola Joaquim Ruyra. L'Escola Pública Joaquim Ruyra, creada el 1974, és al barri de la Florida de l'Hospitalet de Llobregat. A partir del curs 2008-2009, l'equip directiu del centre elabora un projecte educatiu consensuat amb el claustre i amb les famílies que converteix gradualment i gairebé sense planificar-ho en el que ara es coneix com una comunitat d'aprenentatge. La coordinació entre mestres, familiars i voluntaris és l'element clau per garantir l'èxit acadèmic en un entorn inclusiu. A través de la participació de mares, pares i voluntaris en la vida diària dels centres es du a terme la transformació pedagògica i organitzativa de l'escola. Es potencia la implicació de tota la comunitat educativa. S'enforteixen els vincles entre escola, família i barri i es cohesiona la vida social del barri. A dins de l'aula, les famílies esdevenen partícips de com aprenen els seus fills i de la pròpia importància de l'educació com a factor determinant en la promoció social. Utilitzant tota mena de recursos didàctics, des del llibre al text, el llibre al text també, els materials propis, la robòtica, la informàtica, sense treballar per projectes ni haver d'impartir classes magistrals, l'escola implementa tot un seguit d'actuacions que han aconseguit una millora significativa i constatada de l'aprenentatge de tot l'alumnat en llengua i matemàtiques. D'entre les actuacions cal destacar la creació de grups interactius de 4 a 6 alumnes que treballen 2 hores en intervals de 20 minuts amb la finalitat de resoldre 4 activitats de l'àmbit lingüístic o de càlcul. A l'aula, constantment hi ha la presència de 4 adults, 2 mestres i 2 familiars o voluntaris. Els mestres interactuen amb els alumnes, dissenyen les activitats, supervisen, ensenyen, orienten o resolen dificultats, alhora que els familiars i els voluntaris motiven el treball cooperatiu i la interacció entre iguals. El ritme de treball és alt i solidari perquè uns ajuden els altres. Dialogant i respectant-se han de resoldre les activitats. Al final, els alumnes valoren tota la sessió, posen en comú el que han après, les seves dificultats i com han funcionat les interaccions. Cal també fer esment a la biblioteca tutoritzada. Cada dimarts, fora de l'horari lectiu, els voluntaris, alumnes de 6è, donen suport als de 3è i 4è en les seves tasques escolars per tal que les duguin a terme en un espai i lloc d'estudi adequats. Tot l'alumnat del centre és avaluat individualment de llengua i matemàtiques 2 cops a l'any. Els ítems d'avaluació són els mateixos de P3 fins a 6è, amb el benentès que el nivell d'adquisició és diferent. Les rúbriques contemplen el progrés cronològic de l'alumnat en els diferents paràmetres, alhora que prenen consciència del seu propi procés d'aprenentatge. La manera en que este cole, esta escuela, aborda la enseñanza a los niños me parece fantástica, porque denota un trabajo conjunto entre el profesorado y padres de familia que tienen como única meta que los niños no solamente vengan a estudiar, sino que se lo pasen bien, que se sientan felices, se sientan parte de un grupo, de otra familia más aparte de la que tienen en casa. Me encanta que la gente se implique, que el barrio esté presente, que las personas que sean familiares de los estudiantes, aunque no sean papá o mamá, también estén integrados en esto porque nos ayuda a crecer a todos. És com la meva casa. És la meva casa, no és com, és la meva casa, perquè aquí m'agrada molestar, perquè m'agrada estar amb els meus companys, amb els professors. M'agradava el vostre projecte, m'agradava la manera com ha donat una mica la volta a l'escola. I vaig pensar que el dia que tingués una mica de temps, quan em vingués, doncs podria participar també en aquesta història col·lectiva. No? Jo penso que és, encara que està molt repetit, i es diu molt, aquest valor afegit del fet que entrin les famílies, voluntaris. Jo penso que és allò del proverbi africà, aquest proverbi africà que tant utilitzem, no?
que para educar una criatura hace falta tota la tribu, doncs bé, jo penso que aquí el fet aquest és que tota la tribu està participant de l'educació de les criatures i això és per mi un gran valor que... Com interactuo amb els meus companys, que treballem molt en grup, interactuem, fem la resposta, però la resposta la diem entre tots, no només la diu un i l'altre. I a mi m'encanten molt els grups interactius. A mi el projecte Joaquim Ruyra des del primer dia em va enamorar. I més com a mestra d'educació especial perquè estic acostumada a treballar molt sola. L'educació especial abans es treballava, és molt solitari. I aquí en canvi soc una amiga l'equip. Pels passadissos tothom, Raquel, com faig grups interactius a tota l'escola, soc una més de l'equip. Els tutors compten molt amb mi a l'hora d'avaluar, a l'hora de parlar de qualsevol nen que preocupa, i és que no és el nen d'educació especial, sinó que és el nostre nen. Vull dir, és màgic. Ara no m'imagino estar en una altra escola que no sigui el Joaquim Ruyra, per exemple. Em seria molt difícil tornar a l'ordinària com jo l'entenia abans d'arribar al Ruyra. Vull dir, no m'imagino treure un nen de classe, vull dir, és que m'emociona parlar-ho, No m'imagino treballar soleta amb el nen d'educació especial perquè jo no tinc una vareta màgica per ajudar aquest nen, sinó que és un treball de tota la comunitat i no sé. És que és això, les paraules que tinc que dir és que no m'imagino fora d'aquest projecte. Per la capacitat que té aquesta escola d'aconseguir l'èxit acadèmic dels 410 alumnes i d'aquesta manera contrarrestar les dificultats objectives que pateixen les famílies del barri, superant l'extrema mobilitat de l'alumnat, així com la gran diversitat de parles i de cultures de les famílies, el jurat ha decidit atorgar a l'Escola Joaquim Ruyra el primer Premi Ensenyament de la Fundació Centre de la Família. El premi, la directora, senyora Raquel Garcia, que ara ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. Jo penso que no hauria d'estar aquí perquè recordem que aquest projecte és un projecte de tots vosaltres, de les famílies, dels alumnes, del barri, de l'escola, de la ciutat i d'arreu. Esteu implicats, ens ajudeu, col·laboreu, esteu de voluntaris, ens ajudeu a tirar endavant a tots aquests nanos que realment hem apostat perquè tinguin igualtat d'oportunitats reals, que siguin el que vulguin a la vida, però que siguin els millors acadèmicament i socialment, que siguin bons ciutadans, bones persones i amb èxit. L'èxit que tots volem per tots els nostres, que són tots els vostres. Gràcies a tothom, institucions, departament, ajuntament, voluntaris i famílies. Famílies i famílies. Gràcies.